Eh, eh començarem ja aquest aquest bloc, eh aquest darrer bloc de del dia d'avui en aquesta amb aquesta sala. Eh com eh com s'ha comentat, estem a un bloc d'alternatives. Per tant, dins del, del tema de la masia estem parlant d'alternatives. Se n'ha parlat d'algunes amb els temes de, de producció, de proximitat i ecològica. I ara, en aquesta darrera fase, com us deia, eh, parlarem de masia i turisme rural, d'acord? Com una altra alternativa eh, de les explotacions agràries i de l'espai de la masia que rep doncs, una, uns nous usos no previstos inicialment eh, per, aquest, per aquest espai, D'acord? Eh, per començar, faré una petita introducció i deixaré temps a, la, a les comunicacions, a les ponències, només comentar alguna, algunes dades que ens, que ens situin una mica per veure la importància de, de l'activitat turística amb, amb les masies. Eh, les dades, per exemple, d'establiments d'allotjament rural eh, a Catalunya, amb 2000, aproximadament 2.230 explotacions. Altres dades referents a les places, doncs podríem parlar de, eh, de, de gairebé 18.000 places d'allotjament turístic rural. Eh, alguna altra dada interessant, doncs eh, seria el, els viatgers, la procedència dels viatgers de turisme rural, que bàsicament eh, són viatgers del propi país, de, de, de Catalunya, i amb, amb, unes, amb uns valors molt petits de turisme procedent d'altres indrets. A qual cosa demostra doncs, que és un turisme el que, el que acull el, els espais de turisme rural és un turisme de proximitat. El, el, turisme rural s'ha desenvolupat amb els, amb els darrers anys eh, afavorit per una sèrie de circumstàncies. De fet, el, el, podríem dir que el, que el boom del, del turisme rural a Catalunya es produeix al voltant dels anys 80, en què eh, doncs des de la Generalitat s'elabora la, la primera normativa d'establiments de, de, turisme rural i, eh, com deia, eh, va creixent amb, amb, amb força fins a l'actualitat, afavorit per una sèrie de, de, de fets, eh, en primer lloc, evidentment, o, un de una de les motivacions doncs, és aquesta, aquesta regulació que s'estableix, però també és evident que eh, als anys 80 a Catalunya el turisme rural es veu com una activitat turística innovadora i, per tant, eh, atractiva en certa, en certa manera. Les institucions públiques, tant a nivell de, de Unió Europea com, com de, de Generalitat, doncs, eh, impulsen aquesta, aquesta activitat com a alternativa eh, a les explotacions agràries hi ha canvis socials, socioeconòmics eh, al país que fan que aquesta activitat doncs, també, també resulti, resulti atractiva. El, la concentració en els espais, en les ciutats, en els espais urbans de la població fa que tinguin aquestes ganes de tornar a, a, al camp, de, de, de tornar a espais eh, rurals i, per tant, doncs, la possibilitat de retornar-hi amb les masies també es converteix en un fet eh, important. Eh, hi ha una població en el medi rural que té ganes de, de fer coses, que es veu capacitada eh, no només de portar l'explotació agrícola, sinó també de donar nous usos a, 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 determinats espais. Eh, estem en una època també de bonança econòmica, de creixement, quan es produeix aquest, aquest boom. Eh, la població disposa de més temps de d'oci, eh, degut a la, a la incorporació ma, massiva doncs, amb el sector serveis, eh, hi ha un fraccionament dels períodes vacacionals i això fa que també doncs, moltes persones Eh, facin períodes curts de, de, de vacances, allò que en diem escapades, i que per tant el turisme rural es converteix doncs, en un... s'adapta molt bé a, aquesta, a aquestes escapades de dos dies, d'un pont, d'unes vacances eh, curtes, també hi ha hagut un creixement en els últims anys de la consciència ambiental, ecològica i l'allotjament la, rural doncs, també encaixa bé amb aquesta, amb aquesta idea eh, per part de la població urbana d'un doncs, espai respectuós amb l'entorn, d'un espai integrat i per tant això també seria un, un motiu que favoriria o que hauria afavorit aquest creixement del, del turisme rural. Eh, el, el retorn que darrerament s'ha anat produint també i de quan s'han parlat una mica durant aquests dies, els valors de la tradició, els productes locals, la gastronomia, l'artesania, tots tot aquests temes i que potser idealitzadament, però en certa manera la població urbana doncs, creu que podrà trobar quan, eh, quan fa turisme rural i quan s'allotja amb establiments de, de turisme rural. També hi ha hagut una millora de l'accessibilitat la, de, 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 les, de, de les cases rurals, quan infraestructures, millora d'infraestructures, més facilitat per, per arribar-hi i eh, a més a més eh, hi havia tot un patrimoni que, que sabem que en certa manera degut a que havia perdut l'ús el, eh, que, que, si, que se li havia donat inicialment o per qual havia estat construït doncs corria el perill de ser abandonat o en molts casos ja havia estat mig abandonat i de perdre's irremissiblement i en certa manera gràcies a, a l'activitat turística eh, aquests espais, eh, aquesta arquitectura eh, rural podia transformar els seus usos i orientar-se cap, a, cap al turisme rural. Per tant, tot això ha fet que, que el turisme rural hagi crescut amb els darrers anys d'una forma important, de forma exponencial, si bé és cert que també amb els darrers anys hi ha hagut una, una petita crisi, eh? des, del, des dels sectors parlen d'una certa crisi, d'una certa davallada, un cert estancament. També és veritat que l'oferta ha, ha, crescut molt i, per tant, doncs, això té una certa lògica. Això li podem sumar també doncs, una, una crisi econòmica que ha afectat a moltes, eh, moltes persones i, per tant, també això podria, podria implicar doncs, o, o, o fer entendre el perquè d'aquesta petita davallada. I, per tant, actualment estem o s'està dins del sector en una fase de revisió, de, de readaptació, és a dir, ja, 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 ha passat aquesta època de creixement tan gran i el sector, segurament, el sector del turisme rural està en una fase de maduresa i, per tant, de replantejament, de repensar una mica eh, la seva oferta, de com adaptar-la a aquesta societat, que és una societat canviant i que també, passada la novetat, doncs, busca busca millors serveis, busca eh, busca altres coses i des del sector del turisme rural s'ha de saber com, com oferir-los. Eh, no oblidar que, que el turisme rural no es planteja com una activitat, o no s'hauria de plantejar com una activitat substitutiva de l'activitat tradicional, agrària i ramadera, sinó com una activitat complementària. De fet, l'inici i, i la manera en com es va regular eh, el turisme rural al nostre país tenia aquest objectiu, és a dir, generar rendes complementàries per la, per la pagesia. No, en cap cas, substituir l'activitat tradicional, la qual cosa seria, òbviament, doncs, un error. Sí que és cert que, en molts casos, hem de veure com compatibilitzem eh uh, aquesta transformació de l'espai de la masia, que és el tema de, del congrés amb el qual estem, amb aquest ús turístic i sobretot amb la no pèrdua o amb el no abandó de les activitats uh, tradicionals que es desenvolupen amb el territori, doncs uh, del qual la masia n'és uh, és el centre, d'acord? Molt bé, doncs fet aquesta petita introducció i després segurament podrem parlar-ne més amb, el, amb el, la darrera fase de, de debat, començarem amb les, amb les comunicacions. Eh, tenim en principi cinc o sis comunicacions, tenim una que, balla una mica. Eh, la primera comunicació eh, la farà la Montserrat eh, i Ferrés. Eh, ella és eh, directora de serveis tancs de Turalcat, la Confederació de Turisme Rural i d'Agroturisme de, de Catalunya. Montserrat, quan vulguis. Bé, eh, en primer lloc, gràcies per donar-nos aquesta oportunitat de parlar del turisme rural en un congrés que està orientat a parlar de les masies, del seu passat i també del seu futur. Al nostre entendre, eh, sempre hem concebut el turisme rural com una eina fonamentalment de desenvolupament del medi rural. Us presento molt breument què és Turalcat, perquè molt probablement Gràcies. I molt lògicament, eh, per la majoria de vostès, serà una entitat desconeguda. Tornalcat és una confederació de turisme rural i agroturisme que neix al juny del 2006 i que ha tingut uns anys de trajectòria i, entre altres coses, doncs, a partir del 2013 són membres d'EuroGits. En aquests moments integrem a dues federacions, 14 associacions comarcals i un total de 560 allotjaments rurals. Sempre hem tingut molt clar a Tura des del seu inici que l'allotjament rural, el turisme rural, era molt més que una activitat econòmica, no era només una empresa, petites empreses de servei, sinó que era una manera de desenvolupar, de contribuir a desenvolupar el medi rural. Lamentablement, repetirem alguns dels continguts que ja s'han pronunciat aquí, però formen part del nostre discurs argumental, així que inevitablement els hem de repetir. A veure, eh, fem una breu repassada a com neix i evoluciona el concepte de turisme rural només per reforçar la línia argumental. El concepte es consolida i agafa la forma que avui coneixem tots al voltant dels anys 50 i 60 del segle XX a França. És el país pioner, és el, pa és el país on actualment encara té un major desenvolupament i una major consolidació tant en el mercat interior com exterior. A Catalunya vam ser molt pioners dintre del que és l'estat espanyol, va ser la segona comunitat autònoma a tenir una normativa pròpia que regulava aquest sector, la primera de l'any 83, i ja des del seu naixement quedava clar que naixia, que l'administració donava llum a aquesta nova modalitat turística, amb la finalitat de que contribuís al desenvolupament de les àrees rurals. També és evident, i tots segur que ho sabeu, que la Unió Europea té molt clara aquesta funció de contribució al desenvolupament de les àrees rurals i per això hi ha destinat nombroses vies de finançament, nombroses vies de subvencions. Bé, tenint en compte aquest marc, anem a veure quins són els elements que D'acord amb la normativa, eh, entre el 83 i el 2006 la normativa evoluciona, però no difereix gaire, va evolucionant progressivament, però eh, no, no s'allunya gaire de, de les seves bases, dels seus orígens, podríem dir. Bé, els objectius que s'havia marcat l'administració que havia de aconseguir amb el desenvolupament d'aquesta nova figura turística i que evidentment hi ha contribuït moltíssim és a impulsar la rehabilitació d'edificacions rurals anteriors a 1950. Eh, per a algunes cares joves que hi ha eh, entre la gent de l'auditori, probablement eh, no heu viscut la realitat que, que alguns sí que hem viscut de trobar pobles on eh, la majoria de les cases estaven abandonades, n'hi havia moltes de, o enronades o semi-enronades, en un estat deplorable, pràcticament no podies ni passejar-te per als carrers, i era una realitat realment eh, frapant. Per als que ens estimàvem la història i el país, era terrible veure això. Doncs bé, el fet que eh, des de l'administració s'estimulés la rehabilitació de cases antigues per donar-los aquesta funció, aquest servei turístic, va ser realment positiu. No únicament per les 2.000, potser 2.400, 2.600 cases que des dels inicis s'han anat, eh, han, han anat legalitzant i demanant autorització, sinó que eh, el que ens quedava clar quan treballàvem des d'un territori concret és que s'estimulava se, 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 l'efecte de demostració. Algú arreglava una casa, la dedicava a turisme rural, llavors el veí veia aquella casa arreglada, i ja ho sabeu tots, aquesta dinàmica existeix arreu i molt més encara a les àrees rurals i als pobles petits. Doncs bé, tot aquest efecte ha estat extraordinàriament positiu. Més enllà d'això, l'administració des del seu naixement concebia l'allotjament rural com una eina de desenvolupament. Sols es podia fer en nuclis de població de menys de 1.000 habitants, de desenvolupament exclusiu de les àrees rurals. I la voluntat darrere era que contribuís a fixar la població en el territori. Durant molts anys sols les persones que feia tres anys que, que residien en una determinada comarca podien crear un allotjament rural. Podien esdevenir titulars d'un allotjament. Bé, a part d'aquests efectes principals, tenim uns efectes complementaris molt interessants. En primer lloc, el que ens vam adonar quan començàvem a treballar aquesta figura en territoris concrets, era que no és que es creés únicament una petita activitat econòmica, una microempresa de serveis turístics, sinó que això permetia garantir la viabilitat d'una explotació agropecuària familiar. Moltes vegades aquesta explotació tenia terres, tenia una petita granja, però això no era suficient per garantir la seva continuïtat o en tot cas per garantir el relleu generacional. Quan pujaven els joves no en tenien prou amb aquells ingressos, necessitaven fonts complementàries i l'allotjament rural ha fet aquesta funció en moltes ocasions. Què més? Eh, un altre element que per nosaltres també va ser capdalt. Vam veure com era l'eina que feia aflorar el protagonisme de la dona rural. Avui dia no cal parlar d'això, però si ens si n'anem uns 10 anys enrere... Uh, això era molt necessari, entre 10 i 15 anys enrere. Hi havia moltes dones que feien un paper molt actiu en l'explotació familiar, però era un paper totalment anònim. Eren únicament la col·laboradora de l'explotació familiar. Moltes vegades sense tenir reconeguda la seva activitat a través d'una assegurança agrària, moltes vegades d'una forma absolutament secundària i minimitzada. En canvi, l'allotjament rural donava a la dona del medi rural un protagonisme que realment li convenia, que realment necessitava per fer aflorar tot el seu potencial perquè es devenia la protagonista d'aquesta nova font d'ingressos. No a vegades no era ni necessari que fos la titular oficial d'aquell allotjament, però dintre del si de la família, el seu marit, els seus fills, sabien que qui empenyia aquella activitat, qui la mantenia viva, qui la feia fructificar, era la dona. I això era molt important. Eh, què més? Aquesta nova figura, l'allotjament, esdevenia el motor per començar a estimular tot un munt d'activitats turístiques en el territori. L'allotjament era el primer pas molt sovint, però d'ell se'n derivaven activitats o serveis que es podrien mal considerar complementaris, però que en realitat són fonamentals per a l'activitat turística i el desenvolupament turístic d'un territori, com són la restauració o les activitats denominades turístiques, des de les hípiques a les guies de senderisme, a les visites guiades als monuments, etc. Però tot això no és l'única aportació del turisme rural. Més enllà d'això, hi ha hagut els efectes que podríem denominar col·laterals que són extraordinàriament positius per a les àrees rurals. Estimular nous sectors d'activitat econòmica, no únicament les activitats de caràcter turístic o que eh, s'adrecen a oferir serveis als turistes que arriben al territori, sinó que aquest efecte de començar a rehabilitar cases per destinar-les a turisme rural estimulava la construcció i la rehabilitació d'altres edificacions estimulava també que molta gent que tenia una casa en un poble rural, si veia que la zona començava a arreglar-se, doncs ells tenien interès en arreglar les cases que havien heretat dels seus avantpassats, convertir-les en segona residència, en ocasions vendre-les, per què no? També nova gent venia de fora i es fixava en aquest territori a partir del desenvolupament del turisme. Tot això estimulava el sector de la construcció, que com sabeu ha estat el motor de l'economia catalana, espanyola i de bona part d'Europa durant gairebé 20 anys. Bé, també exercia un efecte estimulador molt important en la eh, creació de noves produccions agroalimentàries de qualitat. El primer que fem tots quan fem el turista és, i arribem a un territori nou és voler comprar o voler provar coses d'allà, coses locals, productes locals, diferents dels que estem acostumats a conèixer, etc. Quan els turistes arribaven als nostres territoris, a la zona on treballàvem, aquest desig d'ells estimulava que els pagesos generessin noves activitats agroalimentàries. Ui, eh, desculpeu, estic abusant del meu temps. Eh, també tenia un efecte importantíssim en estimular la innovació. Moltes vegades les famílies que eh, creaven un allotjament rural començaven eh, a incorporar el primer ordinador i la primera connexió a internet a partir de que tenien l'allotjament rural. I era l'estímul per després utilitzar-lo per moltes altres activitats. I, finalment, donava visibilitat a les àrees rurals. És molt cert que si un territori existeix, pot captar inversions i pot captar l'estimulació de noves iniciatives. Això és una evidència eh, absolutament indiscutible en el cas de Barcelona, que a partir de l'any 92 és visible a tot el món i a partir de l'any 92 comença el seu desenvolupament fins a la realitat que gaudim tots avui dia, però també és evident en les àrees rurals. Si una determinada àrea rural és una mica coneguda com a destí turístic, el seu desenvolupament no serà únicament turístic, sinó que allà hi conflueixen moltes altres sinergies que contribueixen a desenvolupar-la. Eh, permeteu només que fem una ullada a altres efectes, no estrictament econòmics, sinó socioculturals, endògens, de la mateixa importància que els anteriors. Quan es començava a treballar en una àrea concreta i estimulant el, el desenvolupament del turisme rural, la major transformació no era l'aportació que deixaven els turistes, la major transformació era la radical modificació de la percepció i valoració d'un mateix, d'un mateix, de l'activitat agrícola, de la població, del paisatge, del patrimoni que, els, que ens envoltava a tots, i era eh, molt paradigmàtic que tant la meva experiència personal com la d'altres persones que han treballat eh, concretament en un territori, aquesta frase de per què hem de venir aquí que no hi ha res, no sé si algú de vostès l'ha sentida, però jo sí que l'he sentit, quan vam començar a treballar al territori de l'Alta Noia, i sé que molts companys que han treballat en desenvolupament local, eh, local han tingut aquesta mateixa experiència. Aquí no vindrà ningú, no val la pena que fem allotjament rural, no val la pena que fem eh, una hípica, no vindrà ningú. Doncs tot això es transforma a partir del desenvolupament del turisme i la mentalitat canvia tant que s'arriba a ser conscient de que cal conservar allò que abans només eren quatre pedres, així ho deia molta gent del territori, i se n'adonen que els camins, els marges, tot això són valors importantíssims, actius importantíssims i que cal conservar-los. El resultat és una grandíssima autoestima, increment de l'autoestima tan col·lectiva com personal. I per acabar, un altre efecte sociocultural, en aquest cas exogen, és la facultat que té el turisme rural de convertir-se en una eina d'apropament entre la població urbana i la rural. Encara recordo una cosa que, que em van explicar a casa meva, a casa meva eren d'origen pagès, després van marxar a ciutat, però una de les coses que li havia quedat molt marcada a la meva mare i probablement eh, els, els pares de molts de vostès també ho hauran viscut, era el menys preu que eh, quan anaven a ciutat, els de ciutat mostraven respecte als pagesos. Doncs tot això ha canviat per moltes circumstàncies, perquè la societat ha evolucionat, perquè s'ha posat en valor el viure en les àrees rurals, etcètera, però una de les eines que ha contribuït a canviar aquesta mentalitat, a, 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 apropar la població urbana i la rural i establir ponts ha estat la figura del turisme rural. Doncs molt bé, moltes gràcies per la seva paciència. Moltes gràcies, Montserrat. Eh, novament, disculpeu que siguem estrictes amb el temps, però sobretot amb, aquestes, amb aquest últim bloc ho hem de ser, perquè si no eh, ens, ens allargarem massa i no, no seria possible. Molt bé, passem doncs, a, la, a la següent eh, comunicació. La comunicació és la de la Maria Teresa Virtual Figueres i d'en Xavier Abril Ferrer, eh, del Departament de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona. Sí. Eh, bé, moltes gràcies. Eh, abans de començar, voldria explicar-vos el perquè d'aquesta comunicació. Quan el Javier Abril del Parc Natural del Delta de l'Ebre i jo vam veure Congrés Masia i Territori, vam pensar que era una bona opció de, no vull dir reivindicar, potser és una paraula massa forta, però sí de donar valor i visualitzar un element arquitectònic tradicional també de Catalunya, concretament del Delta de l'Ebre. I és per això que eh, aquí tenim eh, el, les barraques del Delta de l'Ebre, símbol i identitat d'una terra. Bé, eh, quan vam començar a treballar sobre el tema ens van fer unes preguntes que són Eh, com són les barraques, quins usos tenien, eh, quins usos tenen avui i, per tant, quina dimensió els hi podem donar i quines estratègies s'han desenvolupat eh, per poder protegir-les i conservar-les. I, finalment, eh, vam fer un recompte de les barraques existents. Eh, L'estructura, per tant, del que presentaré és una petita introducció que probablement tots coneixereu, seré molt breu. Eh, després, les barraques com a element eh, tradicional, la forma en què han, han fet el canvi d'ús per donar-los valor, la patrimonialització i, finalment, eh, les conclusions. Eh, la metodologia que hem emprat és senzilla. Simplement el que vam fer és anar als registres documentals del Centre de Documentació del Parc Natural i del, eh, del Museu de les Terres de l'Ebre. Eh, després el que vam fer és passejar-nos in situ sobre les barraques i veure quins usos tenien i el seu estat de conservació i finalment el que vam fer és fer entrevistes a determinades persones connectades eh, en les barraques perquè havien viscut allà o perquè havien col·laborat en la seva reconstrucció o havien fet eh, eh, establiments de turisme rural. Bé, per a introducció, segur que tots ho sabeu, però el Delta de l'Ebre és una plana al·luvial situada al sur de Catalunya, que té una extensió de 32.000 hectàrees, 320 quilòmetres quadrats, una població de 64.000 persones i contribueix relativament poc al PIB català, un 1,5% l'element diferencial del delta, jo crec que és, que és, una, és la, una de les zones humides més importants de la Mediterrània Occidental. I són precisament aquests valors naturals que té reconeguts en moltes catalogacions nacionals i e internacionals, des de la UNESCO a la Unió Europea i l'última és reserva de la biosfera l'any 2013, són precisament aquests valors naturals els que van permetre, sobretot a principis del segle eh, XX, quan es fan els canals d'irrigació de l'esquerra i, i, i la dreta del riu Ebre, quan permeten la seva explotació eh, i, i població. Eh, això fa que el resultat de, de, la, de la vida de les persones que van començar a poblar el delta i a fer-lo eh, a, a cultivar-lo, tenim una herència que podem dir que és cultural i que es veu molt clarament si un visita al Delta de l'Ebre, que és la transformació del paisatge en arrossars i una construcció emblemàtica, que són les barraques. Per tant, podem dir que les barraques són un element arquitectònic avui destacat que representa l'arquitectura tradicional del, del Delta de l'Ebre i, per tant, de Catalunya eh, uh, ara passo ja al segon punt, que dic les barraques com a element arquitectònic. Només quatre línies de, de la seva senzillesa. Tots veu que són, una, són senzilles, perquè tenien un, un ús senzill a l'època. Aquesta, per exemple, és una de les poques barraques que es conserva de principis de segle. Bé, els primers documents, malgrat que no n'hi ha cap, uh, daten de, van trobar barraques fins i tot a l'edat mitjana. Però realment, quan quan se desenvolupen és quan eh, arriba la població associada arran dels canals d'irrigació de la dreta i l'esquerra, és a dir, a principis del segle XX o finals del segle XIX. Eh, les barraques, tot i que tenen una construcció senzilla, les hem d'interpretar just en el context en què neixen. És a dir, a una zona rural on la vida de les persones estava molt lligada al cicle de vida natural i, per tant, els mitjans de transport eren molt rudimentaris i, per tant, la gent les utilitzava precisament com a abric de pescadors, agricultors o, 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 pastors, no? I vivien allà fins, o sigui, mentre estaven connectats en, en el cicle de producció agrícola. Com que estaven aïllades, i el transport rudimentari vivien allà pues, a lo millor pues, 8 o 9 mesos a l'any, fins i tot alguns tot l'any, però eren bàsicament com a, a complement. Inclús hi havia alguns que eren magatzems eh, de pers. La seva construcció és senzilla, és una planta rectangular, eh, les, eh, un, es, un esquelet de fusta i fixeu-vos que les parets són allò de canyes i fang, no? I la canya es trau de la pròpia marjal, del propi delta. Aquesta és la canya eh, en la qual se construeix la barraca. El sostre també és del que se'n diu burró, que és, és, també creix al delta. Per tant, està clar que són unes construccions ecològiques i molt integrades en el medi ambient. Necessitem per això un cuidat molt específic. De fet, si no es fes un petit manteniment, en 25 anys, els entesos diuen que desapareixerien. Què és el que passa? Que als anys 60 deixen de tenir, diríem, l'ús que tenien. La modernització de l'agricultura i la valorització del món urbà fa que la gent abandoni la vida a la natura, al camp, i vagi a la ciutat, i les barraques comencen l'abandonament. Als anys 80 comença a, o a, o a introduir-se un sentiment de valorització del, de l'espai rural i comencen a establir-se els eh, primers intents de donar a conèixer les barraques. I això parteix, això crec que és molt important, de gent del territori, gent que havia viscut de petits a barraques i que sentia eh, la... l'arquitectura com un element que havia de donar difusió. I sobretot perquè l'any 1983 neix el Parc Natural del Delta de l'Ebre, que jo crec que en molts aspectes ha sigut el verdader dinamitzador de totes les activitats de desenvolupament del, del Delta. A la dècada dels 90 és quan realment se fa eh, uh, un impuls um, associat, com sempre, al canvi de patró d'oci, de, de consum i, al, i a la millor valorització de les zones rurals i comença la seva recuperació. Uh, vale, vaig ràpid. La patro, uh, patrimonialització, la base, ja l'he dit, és el canvi d'estructura de model de desenvolupament basat en el territori, en els recursos locals i en una col·laboració entre els actors. Important, el procés de reconstrucció de les barraques neix de la pròpia gent que aprèn l'ofici i fan més tres barraques. Entenem que el que ha passat al Delta és que... A s'han posat en ús barraques de manera que s'han valoritzat donant-los un ús econòmic i a la vegada eh, ah, eh, ah, han, han entrat a ser un símbol d'identitat. És a dir, han fet una cohesió i és un element de, de venda de consum cultural. És a dir, la gent quan va al Delta visitar les barraques. En concret, els canvis d'usos hem trobat tres canvis d'usos. Uns, per a funcions culturals i formatives, que bàsicament la major part de barraques són eh, propietat, en este cas, d'ús públic. L'altre, usos turístics, els propietaris són empresaris de turisme rural, i després uns pocs d'usos residencials. Aquí tenim eh, un quadre del reconte. Vam recomptar 57 barraques i fixeu-vos que la majoria encara són com magatzems. A la part de turisme rural i ús públic són 12 i 12 més o menys, i n'hi ha uns a 3.12 com a segones residències. Aquí tenim un quadre de, de més o menys una estimació dels visitants del Delta. Fixeu-vos que és una mica en contra de la crisi, suposa per això del turisme de proximitat. Els anys de més crisi quan més gent eh, hi ha. I si mirem el total d'exposicions vol dir la gent que visita algo relacionat directament amb les barraques sense comptar els que van a establiments de turisme rural. Això és entre el, 45, entre el 35 i el 45% del total de visitants estimats el qual vol dir que és un element que sí que els visitants del Delta l'identifiquen com un símbol i una identitat del territori. Finalment, a factors d'èxit, doncs ja els hem dit, afavoreix eh, la identitat amb el territori, la reconstrucció i revalorització, benefici i el desenvolupament, eh, porta recursos i el perill és com sempre. Si posem un bé cultural natural eh, en, en consum i per tant en, hi ha el perill del de, de, de el, el binomi entre sostenibilitat i desenvolupament, no? seria el, el perill. La reglamentació, i ja, ja acabo, la no hem trobat cap reglamentació específica de les barraques. Les que s'han construït s'han fet a l'empart de les reglamentacions tant de sol rústic com de sol urbà. Inclús a l'octubre del, del 2014 es va fer un pla directori de masets de les Terres de l'Ebre i tampoc inclou cap línia específica de les barraques malgrat la seva singularitat. Ah, finalment, les conclusions. És una mica a dir que que realment la sensibilització pel tema rural ha permès la patrimonialització de les barraques, que el canvi d'ús ha sigut una estratègia molt acertada per a permetre la patrimonialització i que això ha sigut possible gràcies a que la gent del territori s'ha cohesionat, que s'ha introduït com a element identitari i diríem que faltaria una catalogació correcta i instruments d'ordenació específica. Ei, moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Teresa. La següent comunicació serà de Josep Costa Pinyol, ell és advocat i ens parlarà de l'evolució de la normativa reguladora del turisme rural a Catalunya. Endavant, Josep. Gràcies. Bé, és una comunicació una mica densa, especialment si estem parlant de que s'ha d'exposar en 10 minuts, però en tot cas, en l'exposició amb la versió paper probablement serà més aclaridora. comencem doncs amb un amb un breu amb una breu referència a la normativa que des de l'any 83 ha afectat els establiments de turisme rural, però d'aquesta normativa només ens centrarem en cinc amb el decret del 1983, amb el decret del 95, amb el decret del 2006, el del 2010, perdó, i amb el del 2012. Eh, si és que els hem de resumir d'una forma molt sintètica, podríem dir que el decret del 1983 és l'origen del turisme rural a Catalunya, el decret del 95 vindria a ser l'evolució conceptual del turisme rural o dels establiments de turisme rural i el decret del 2006 vindria a ser la consolidació conceptual dels establiments de turisme rural. El decret del 2010 i el del 2012 pràcticament eh, només fan que puntualitzar alguns aspectes del del 2006. Que això no vol dir que no siguin rellevants les modificacions que s'hi fan, però en tot cas són molt puntuals. Bé, passem eh, breument a analitzar el del 83. El decret del 83, com es pot veure, es caracteritza perquè la residència a casa de pagès fa una, realitza una prestació d'allotjament mitjançant preu, evidentment, amb menjador o sense, en habitatges del medi rural que estiguin ubicats o bé en poblacions amb un nombre no superior a 1.000 habitants o bé fora de nucli urbà, que el titular de l'habitatge propietari o llogater, visqui en el medi rural i treballi preferentment en el sector agrari, que l'habitatge disposi de les instal·lacions i serveis mínims, que són realment molt mínims, de sentit comú, podríem dir, amb una capacitat màxima d'allotjament de 15 persones per casa, amb una prohibició d'allotjament d'una mateixa persona durant un període de temps ininterromput superior a 90 dies, i els titulars podran establir lliurement i opcionalment eh, serveis complementaris, com pot ser dret a utilitzar la cuina de la casa o bé des de juny, mitja pensió, pensió completa o serveis sols. I amb això acabem el que és el decret del 83, que era, perdó, que era realment eh, molt, molt, molt bàsic. Passem al del 95, que és el de l'evolució conceptual dels establiments de turisme rural. El del 95, la residència Casa de Pagès passa a ser mm, classificada en tres grups. El primer grup és el grup Masia. Es caracteritza per ser una edificació aïllada destinada a la prestació del servei d'allotjament i com a mínim com a mínim esmorzar, situada en el medi rural fora de nuclis de població i respectuosa amb la tipologia arquitectònica de la zona, ha de ser una edificació anterior a l'any 1950, s'ha de trobar en el sí d'una explotació agrària amb coexistència, per tant, entre l'activitat turística i les activitats agrícola, ramadera o forestal i el titular de l'allotjament ha de viure a la mateixa finca i ha d'obtenir part de les seves rendes de l'activitat agrària. Part. Això és important de remarcar-ho en aquest moment. Part de les seves rendes. El segon grup. El segon grup és eh, la casa de poble, que està caracteritzada per ser un habitatge unifamiliar que es destina a la prestació del servei d'allotjament de i com a mínim esmorzar, situada en nuclis de població de menys de 1.000 habitants i respectuosa amb la tipologia arquitectònica de la zona. També ha de ser una edificació anterior a l'any 1950 i el titular de l'allotjament també ha de viure a la mateixa finca i ha d'obtenir part de les seves rendes de l'activitat agrària. I finalment el tercer grup és el grup allotjament rural independent conegut també com a ARI, és una unitat integrada en una edificació preexistent que ha de disposar com a mínim de cuina, saló menjador, un o més dormitoris i un o més banys. Els ARIs poden estar integrats en edificacions aïllades o en edificacions ubicades en nuclis de població de menys de 1.000 habitants. Situat en el medi rural i respectuós amb la tipologia arquitectònica de la zona, també eh, ha de ser una edificació anterior a l'any 1950, i el titular o l'allotjament turístic ha de viure a la mateixa comarca. Tanquem aquí el que és el decret del, del 95 i passem al que és el decret del 2006, que com hem dit és el que representa la codificació dels establiments de turisme rural a Catalunya, i pràcticament no hi ha modificacions ni en el 2010 ni en el 2012. Per això ho veurem d'una forma més o menys conjunta i eh, d'una forma eh, eh, integrada. Aquí passem d'una divisió en dos grups a una divisió perdó, una divisió en tres grups del decret del 95 a una divisió en dos grups. El grup 1, que són les cases de pagès o establiments d'agroturisme, i el grup 2, que són els allotjaments rurals dins de cada grup hi ha quatre modalitats, com veieu. Masia, masoveria, casa de poble compartida i casa de poble independent. Pot semblar a primera vista que aquí el que distingeix una modalitat, perdó, un grup d'un altre, són qüestions més aviat arquitectòniques. No és així. Realment el que diferencia un grup d'un altre és l'activitat del titular. Per tant, identifiquem eh, l'activitat, la naturalesa de l'activitat que exerceix el titular de l'establiment. En el grup 1, cases de pagès, les definim com eh, aquells en els quals la persona titular ha de ser pagès professional. Per tant, obté rentes agràries de conformitat amb els criteris normatius del Departament d'Agricultura i on les persones usuàries poden conèixer les tasques i les activitats pròpies de l'explotació agrària. Què és eh, agricultor professional? D'acord amb la normativa vigent, l'agricultor professional és aquell que obté almenys el 50% de les seves rentes de l'activitat agrària o de les activitats i o de les activitats complementàries a l'agrària, però sempre que almenys un 25% provingui directament de l'activitat agrària. Per tant, res, només. Eh, I el grup 2, eh, el d'allotjaments rurals, per tant, hi entraria aquell titular de l'allotjament que no obté rendes agràries. O bé que obté rendes agràries però no té la condició d'agricultor professional. Per tant, aquí en aquest quadre veiem ja quines són les quatre modalitats del grup 1, que són la masia, masoveria, cas de poble compartit i cas de poble independent. De fet, d'una forma sintètica, podeu veure més o menys quina és la, eh, la, eh, la situació doncs, de, de la masia, eh, de la masoveria, de les, és a dir, de totes, de totes quatre modalitats, la ubicació, el règim, i destacar que en el cas de la masia i de la casa de poble compartida és obligatòria és obligatòria la prestació del servei mínim d'esmorzar. S'ha de posar de relleu que l'any 2012 amb el decret del 2012 eh, el límit eh, que l'habitatge familiar dins de nucli hagi de ser inferior a 1.000 habitants ha passat a ser nuclis de població inferior a 2.000 habitants. El grup 2 pels allotjaments rurals, doncs més o menys la, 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 la descripció seria més o menys la mateixa i també amb l'observació de que els nuclis de població han de ser de menys de 2.000 habitants. Del que són els requisits per a l'exercici de l'activitat, només en destacarem dos, que són eh, que el grup 1, eh, el titular, ha de ser, o pot ser, perdó, tant persona física com persona jurídica, en canvi en el grup 2, el titular ha de ser necessàriament, havia de ser el 2006, havia de ser necessàriament persona física. I eh, l'altre requisit és important és el de l'empadronament del titular. Passem-ho a veure. Eh, el que és el requisit de l'empadronament, eh, com molt bé veieu, eh, s'exigeix un empadronament o bé en la masia o casa de pau compartida o bé eh, en un municipi de, de la comarca o limítrof de la comarca en el cas de Masoveries, inclús amb una antiguitat de tres anys. Aquesta, aquesta exigència de l'antiguitat de tres anys d'empadronament ha estat suprimida pel decret 159-2012 en el que sí que continua exigint l'empadronament però ja no, ja no s'exigeix l'antiguitat mínima de tres anys. En quant al que és la capacitat dels establiments, bé, aquí ho veieu, les masies casa de poble compartida, el 2006-2010, la capacitat mínima era de 3 habitacions dormitòries, i 5 places. El 2012, aquesta capacitat mínima passa a ser d'una habitació dormitori i dues places i en el cas de, mesur, de les masovaries i cases de poble independents, capacitat mínima de 4 places i capacitat màxima de 15 places. Limitacions que establia el 2006. Incompatibilitats. Un minut. L'inscripció de, de l'establiment era, incom, era incompatible amb l'explotació de la mateixa finca de qualsevol altre tipus d'allotjament turístic o instal·lacions destinades a activitats amb infants i joves. I així mateix, el titular d'un establiment no podia explotar, eh, fins, eh, com a molt podia explotar fins a un màxim de 25 places entre totes les modalitats. El decret del 2010 suprimeix aquesta limitació, per la qual cosa la limitació de les 25 places ja ha desaparegut. En quant al tema dels establiments de restauració, eh, en el decret del 2006 es va permetre que eh, es pogués explotar un establiment de restauració amb una capacitat limitada de 30 places i que tingués un accés independent. En el cas del decret del 2010, eh, el que va fer va ser limitar que l'establiment de, de turisme rural pogués tenir servei de restauració, però només en nuclis de població de menys de 30 habitants i mantenint el límit màxim de 30 places. Uh, aquest doncs, ens, ens el saltem, ja ho podeu veure en la versió en paper perquè no és gaire rellevant. El que és el tema dels serveis també, podreu veure doncs, uh, els diferents serveis que presta cada modalitat d'allotjament. El requisit de l'empadronament uh, va topar l'any 2010 amb la directiva 2006-123 en la qual es podia considerar que el fet d'exigir empadronament podia comportar una limitació d'establiment d'una empresa. L'exposició de motius del decret del 2010 va fer mans i mànigues per intentar de poder superar aquest, aquest problema i es va acollir a una de les excepcions que preveu la mateixa directiva, que és doncs, que hi hagi raons justificades d'objectius de política social i cultural. Està desenvolupat en la versió en de la comunicació. Finalment, bueno, finalment, jo crec que suposo que per temps sí, pràcticament, però sí que és important de, de, de remarcar que el 2012, tant pel grup 1 com pel, de, eh, com pel grup 2, eh, permet que les persones jurídiques puguin ser titulars d'un establiment de turisme rural, tant del grup 1 com del grup 2. Recordem que fins al 2010, perdó, que amb el decret del 2010 només s'autoritzava eh, les persones que poguessin tenir establiment de turisme rural del grup 1, les persones perdó, del grup 2, les persones físiques. No podien ser titulars d'un allotjament rural les persones jurídiques. En el 2012, eh, tant persona física com persona jurídica pot ser titular d'un establiment de turisme rural. I els requisits tècnics sí que ja en remetríem el que és eh, la versió en paper per tal que pugueu veure el detall de quina ha estat l'evolució dels requisits previstos per la normativa per tal de poder eh, obrir posar en funcionament un establiment. ens no han de Sí, una fiqueta. Sí. Moltes gràcies, Josep. Gràcies per, per intentar resumir una cosa que és prou complexa com la, el tema de la normativa de, dels allotjaments de, de turisme rural. Eh, tothom que vulgui doncs, ampliar el tema sap que pot disposar de la comunicació completa i per tant doncs, remet, els remetem a la comunicació sencera. Eh, passem a la següent comunicació a càrrec de Victòria Bassa. Eh, ella és cap de l'assessoria tècnica de la PEC Monumenta i ens la seva comunicació és la masia, patrimoni preservat i llegat amb responsabilitat. Endavant. Bona tarda. Primer us explicarem el que és l'associació Monumenta i després parlarem d'un dels socis que va adequar la masia seva a turisme rural. Monumenta és l'associació de propietaris de castells i edificis catalogats a Catalunya, fundada l'any 1992. Ja va néixer amb el propòsit de crear un front comú entre els propietaris dels edificis catalogats per poder afrontar aquesta complicada tasca de preservar un patrimoni familiar amb garanties busquen el màxim suport de les entitats responsables i supervisores del mateix. A dia d'avui acull 130 socis i representa a 200 edificis catalogats. És una associació oberta a tots aquells propietaris del territori català que facin un ús exclusivament privat del seu edifici, aquells que tinguin un negoci obert de forma continuada o que obrin els seus edificis per a visites i activitats puntuals o bé aquells que es plantegin iniciar un negoci per rendibilitzar-ho. Monumenta és una associació de referència a Catalunya per defensar la conservació, el manteniment i la gestió del patrimoni cultural en mans de particulars. És una entitat representativa que busca diàleg i alternatives en l'administració, per poder participar en les futures legislacions que puguin afectar el patrimoni arquitectònic i el seu llegat a les següents generacions. Monument ha aconseguit generar un lobby amb l'objectiu de crear una marca de patrimoni privat de qualitat que permet establir contactes de nivell, no només amb el sector administratiu, sinó també amb l'empresarial, empresa aquest últim eh, vinculat principalment al turisme. L'associació és un punt de referència pels propietaris pel servei d'assessorament que poden rebre en temes patrimonials, legals, fiscals, tècnics, en gestió de negocis i d'activitats en els seus edificis. Com a associació catalana, és per integrant de la principal organització europea d'edificis històrics, que és la European Historic Houses, amb els seus òrgans de govern ubicats a Brussel·les, aquesta plataforma permet participar directament en els problemes i solucions plantejades des d'aquest organisme central, intervenint en assumptes i presa de decisions relatives, entre altres, a l'aprovació de normatives tècniques europees de nova aplicació i la seva afectació en els nostres edificis patrimonials. L'activitat actual de l'associació es reforça amb els diferents convenis que s'estableixen amb altres institucions relacionades amb el patrimoni cultural, tant públiques com privades l'assistència a fires i congressos, així com les pròpies jornades que organitzem en forma de seminaris, conferències i publicacions, informen als socis i estan oberts a la participació d'altres entitats que comparteixen interessos comuns. La presència a partir d'aquest últim any a les xarxes socials ha permès fer una difusió notable i com a activitats s'ofereixen i organitzen visites a edificis dels socis i també dels no socis, fet determinat, determinant per potenciar i donar a conèixer el patrimoni en general i el de monument en particular. Monumenta aposta també pels joves propietaris de l'associació per ajudar-los a implicar-se i familiaritzar-se en la resp responsabilitat del llegat familiar i de la conservació del patrimoni que més endavant, endavant assumiran, unificant criteris i compartint experiències amb els joves propietaris de la resta d'Europa a través de l'Associació Europea. Aquest és un camí complicat de responsabilitat i de presa de decisions que s'encamina a en la majoria de situacions a la recerca de vies alternatives, imprescindibles, per poder garantir aquesta conservació amb ingressos generats a partir del propi conjunt patrimonial. Ja sigui amb una gestió cultural professionalitzada, de visites i esdeveniments puntuals, o amb l'establiment de negocis hotelers i turístics, depenent sempre de la naturalesa de l'edifici i del seu entorn. Monumenta compta també amb masies importants, totes úniques, per la seva idiosincràcia i la seva qualitat arquitectònica, que han apostat pel negoci del turisme rural com una via alternativa de futur. I ara presentem Cal Janer, que és soci de Monumenta. Eh, és la història d'un mas reconvertit en allotjament rural. Cal Janer, o la casa gran de les peces, ubicada al Baix Penedès, és un exemple de masia de dos cossos edificada sobre restes medievals del segle XIII-XIV. Una de les reformes més importants portades a termes a l'edifici va ser l'any 1698 i la segona el 1778, dates que queden esculpides a les llindes de les, de les finestres de la façana principal. La Casa Bairal té tres plantes i convida l'accés per un arc de mig punt de pedra adovellada que queda retallat per un gran contrafort. A planta baixa, amb una tipologia arquitectònica tradicional i ben conservada, feien vida els masovers que conreaven les terres i arquitectònicament destaca un cub circular de grans dimensions on es trepitjava el raïm, el celler original, amb un cup soterrat folrat de pedres vidrades on es recollia el vi, la cuina amb el, foca, amb el foc a terra i una pica de rentar de pedra duna sola peça. Hi ha una magnífica una magnífica capella amb unes pintures originals al fresc sense restaurar que podien ser del 17-18. I aquest era l'antic oratori del poble abans de que es construís l'església del Sagrat Cor. La planta primera, o noble, on feien vida els propietaris, té quatre dormitoris, dos d'ells amb recambra i guarnits amb unes arcades amb mullures d'aquells de del segle XVIII. Molt boniques. La sala central té, una magnífica, té magnífics finestrals i balcons a la façana principal, una cuina menjador més petits pel servei diari. La planta segona era la zona destinada al graner, on encara es conserven les sitges originals destinades a guardar la collita durant l'hivern. Però el gran tret diferenciador d'aquesta masia és el meravellós treball desgrafiat de la seva façana principal, amb una iconografia detallada de l'època, amb personatges i motius geomètrics de gran bellesa. Aquesta façana va ser restaurada l'any 1984 sota la direcció de l'arquitecte Joan Puig, que va realitzar una fantàstica tasca de recuperació dels dibuixos originals que van ser de nou reproduïts en un nou esgrafiat realitzat per el mestre Jaume Amat, deixeble d'en Ferdinandus Serra, autor dels esgrafiats de la Casa dels Gremis de... dels velers de Barcelona, entre altres. Com s'ha fet l'adequació de Cal Gené? Cal Gené, al llarg dels segles, va estar vinculada únicament al món agrari i la seva disposició arquitectònica ho demostra. La davallada del sector de l'agricultura, precedida per situacions extremes com l'atac de la filoxera l'any 1895 i la gran epidèmia del còlera, va assolar la comarca per complet i va provocar moviments migratoris dins de Catalunya. La posterior evolució industrial va afavorir un canvi progressiu a la mentalitat i a la manera de viure. Cal -gener va passar de ser un mas envoltat de terres de Conreu a l'actual casa pairal integrat al cas corbat de la població, el seu últim i actual propietari, amb vincles familiars i territorials amb l'entorn, la va comprar l'any 82. Des del primer dia es va treballar intensament la seva restauració arquitectònica, alhora que realitzaven activitats agrícoles amb una producció de bas familiar. L'any 1998, Cal Gener passa a formar part dels socis privats de Monumenta, amb la voluntat de poder treballar i ballar conjuntament amb altres socis per a aquest patrimoni arquitectònic. Però per poder garantir la seva conservació i manteniment en condicions òptimes finalment a l'any 2002, ap apost per engegar un negoci d'allotjament rural, amb el format de casa de poble compartida i es converteix en soci professional de monumenta. L'adequació arquitectònica va ser mínima, ja que els espais estaven ben dimensionats, podent oferir finalment quatre dormitoris dobles ubicats a la planta principal de la casa. La recuperació original dels espais de planta baixa i de les golfes van permetre complementar el servei d'allotjament rural amb el de casa museu de manera que l'estat de la casa es complementa amb una visita guiada pel conjunt per poder conèixer de primera mà com es desenvolupava la vida rural a un mas d'aquestes característiques on senyors i masovers compartien el dia a dia. Quin ha sigut el balanç del negoci en el turisme rural i quin futur patrimonial té? Des de l'any 2002 eh... Des de l'any 2002 de l'apertura de la Casa d'Allotjament Rural, el negoci ha anat fluctuant, accentuant-se una davallada notable durant aquests últims anys de la crisi. S'han buscat solucions alternatives, com el lloguer dels espais de la casa de manera puntual per reunions de treball. La rendibilitat obtinguda al llarg d'aquests anys ha ajudat amb el manteniment bàsic de l'edifici i el fet que ells la primera residència del propietari ho ha facilitat, però no ha sigut possible escometre inversions més importants. El propietari de Caljaré, ha invertit els últims 30 anys en mantenir aquest patrimoni en perfectes condicions, amb una dedicació i estima absoluta. La nova generació rebrà aquest llegat patrimonial amb la gran responsabilitat de conservar-lo i mantenir-lo, com a mínim, amb el mateix respecte i dedicació que ho ha fet la generació anterior. És per això absolutament vital poder transmetre a les noves generacions la passió per la conservació d'un patrimoni tan arrelat a la nostra terra, fent-los partíceps des de l'inici, no només del coneixement de la pròpia història familiar, sinó del mecanisme de gestió i administració d'aquest patrimoni, perquè el dia que hagin de prendre decisions sobre el mateix ho facin amb seguretat, coneixement i responsabilitat. Conclusions. Cal gener amb una història de més de 300 anys, ha sigut capaç de mantenir-se i adequar-se als canvis propis dels nous temps gràcies a la voluntat dels seus propietaris, que han treballat per ballar i mantenir aquell llegat sense perdre mai l'esperit. Però aquest esperit és el que ens fa pensar que aquest patrimoni és vital potenciar-lo, i particularment aquesta arquitectura domèstica tan present i tan arrelada al nostre país, que cal revaloritzar amb la màxima categoria de patrimoni cultural. Monumenta treballa per posar en valor aquest patrimoni i s'ofereix com a paraigües per ajudar a orientar i dirigir a tothom i particularment als propietaris en aquesta complicada tasca i com a associació té encara un camí per recórrer llarg i amb perspectives de futur plenes d'il·lusió gràcies a tot l'equip que hi dedica el seu temps de manera voluntària perquè així continuï i durant tot el temps que sigui necessari. Gràcies. Gràcies, Victòria. Passem a la següent comunicació. Eh, en part Baquer i Boix ens parlarà de la rehabilitació d'un antic, antic molí com a hotel. Endavant. Bona tarda. Uh, no sé si Ah, Vale. Presentaré aquest projecte. És un, a diferència de del que s'està presentant fins ara, és un projecte personal Eh, jo soc geògraf i he estat treballant en temes de desenvolupament rural però l'evolució eh, personal i professional m'ha portat a consolidar un projecte eh, basat en, en, no en turisme rural sinó en el medi rural però no en la categoria d'allotjament rural la finalitat la finalitat del projecte era crear una oferta de turisme de qualitat sostenible lligada al territori. Eh, els eixos principals per, per, per aplicar aquest projecte, a part de eh, posar en valor el propi edifici d'un molí, Uh, eh, cometo, aquest molí es trobava en, en situació de ruïna eh, ja no era possible aquesta eh, pervivència del, del medi rural donat que ja feia eh, temps que no s'hi vivia com a moltes cases que hi ha, no no hi ha activitat agrícola i no s'hi viu, el molí es trobava en una situació ruinosa. El el havia abandonat l'edifici i no no estava cuidat. Un dels un dels eixos va ser poder revaloritzar un edifici eh d'interès cultural i natural, d'interès cultural i l'altre, lligat a una mica l'oferta de turisme que es volia basar molt també no només amb, amb l'allotjament, sinó amb l'implicació amb el territori i la descoberta del territori com a, com a oferta de turisme, diguéssim, amb una segmentació turística que veiem cada vegada més que és necessari aplicar per tenir èxit amb els projectes de turisme, doncs s'implicava molt amb el territori lligant-lo amb un model de descoberta bàsicament amb cicloturisme. A part de, de treballar en temes de turisme rural, he estat treballant molt temes també en cicloturisme i en aquí una mica consolidava professionalment doncs, les dues experiències. A l'edifici del Molí, aquí ho veieu per fora, això eh, està a Torrella de Montgrí, es diu el Molí del Mig, eh, d'una forma una mica estranya en el nostre territori, es diu el del mig perquè n'hi ha tres en fila, i això sorprèn perquè en un territori tan planer com la plana del Baix Ter, eh, bueno, és una mica una demostració de les necessitats que hi havia de l'energia hidràulica a bueno, aprofitar al màxim. O sigui, el molí del mig, hi, ha un, el, hi havia el molí de dalt i el molí de baix. Aquest és el molí del mig, el vam descobrir aquí passejant en bicicleta, buscant un edifici que no, que no estigui rehabilitat fins a aquest moment, això estic parlant de fa uns 12 anys, en què ja era molt difícil trobar edificis no rehabilitats a les planes, perquè això a la muntanya ha estat més despoblat, però pel model de cicloturisme que volíem implantar com a lligam amb el territori, eh, ens, ens referíem a un tipus de cicloturisme abast per tot eh, tipus de públic i per tant era molt important que fos una zona planera. Bueno, passejant per aquí vam localitzar aquest edifici, estava molt en ruïnes, però complia molt les condicions que, que requeríem. Per un costat, que, que estigués l'edifici, que tingués interès arquitectònic i que no hagués encara estat rehabilitat, perquè també amb aquestes alçades i pel Baix Empordà eh, els edificis que hi havia així, eh, diguéssim, en venda, perquè això era un edifici que vam buscar per fer això no era que fos ja propietat de la família i doncs, moltes vegades ja només són edificis de, que ja han estat restaurats i que ja són segones i terceres canvis de, de mans. Per aquest model, quina altra cosa era importantíssima? Eh, era una localització en un espai rural, encara que sigui el Baix Empordà, eh, sorprèn la qualitat dels paisatges d'aquesta zona rural del Baix Empordà, això és el que s'anomena també l'Empordanet, estem a Torroiga de Montgrí, el paisatge característic del Baix Empordà, de les fileres de xipresos, aquí en aquest, en aquest sector també coronat diguéssim, per, per la muntanya del Montgrí, per tant és un, tema de, és un paisatge de molt interès paisatgístic, tant per l'agricultura com per la, la, la tradicional de les fileres de xipresos, els camps de Conreu, és una zona d'un paisatge molt relaxant, és aquests paisatges molt oberts que donen doncs, aquesta sensació de, de... Després, una zona d'interès cultural perquè eh, dels motius d'implementar de, de, l'allotjament amb l'entorn interessa també doncs, que hi hagués la descoberta del territori fos interessant. Aquesta zona està Uh, té una quantitat de poblets medievals molt interessants. Els, els clients ens diuen sembla com passejar, sembla com un museu, no? Perquè d'anar d'un poblet a l'altre doncs és, és una zona molt interessant per fer-la en bicicleta. L'altre tema, tal com us comentava, per el tema d'ubicar-ho, uh, de poder-ho aplicar doncs, amb uns recorreguts de bicicleta, doncs és que fos una zona planera, això era dels altres motius d'aquesta zona, i com a localització turística doncs que estigués també ben comunicat. Per tant, aquí el projecte era crear una oferta bàsica que és basat en hotel, no és en turisme rural, donat que eh, la limitació de les 15 places, bueno, ara sembla que aquí s'ha obert, però això eh, el, el projecte que la limitació aquesta no o sigui, vam basar un projecte que té moltes característiques de rural però que no, no és amb la normativa de turisme rural Eh, per a l'oferta bàsica, el projecte va ser rehabilitar l'antic mas, ampliar l'antic mas i adequar aquesta finca que estava força abandonat. I com a oferta complementària lligada a l'oferta bàsica, l'oferta de cicloturisme, creant instal·lacions per a aquest tipus de clients i donant serveis per a aquest tipus de clients. La rehabilitació de l'antic edifici, L'objectiu era posar en valor els valors arquitectònics de l'edifici, conservar finestres, balcons, escuts, la torre, el regotge de sol. Es va restaurar aixòs convocat amb un expert en restauració de regotges de sol que va considerar que era molt interessant. Segons ell, és un regotge del 1783. Es veu que és dels més antics que han estat restaurats. Per tant, era posar en valor els valors arquitectònics i després els valors culturals. Com a, com a molí, eh, havia funcionat fins, al segle, bueno, fins a l'inici de, de l'energia elèctrica. Un cop ja no fa falta com a molí, eh, molts d'aquests molins es converteixen en, en masies. El, el molí havia quedat soterrat, aquí doncs, amb les obres de restauració vam buscar, va sortir soterrat, aquí a sobre d'això doncs hi havia les menjadores, va sortir el carcabà molt ben conservat, amb una forma original que es va estranyent a mesura que va arribant a, a el que seria l'eix de, la, de, la, de, de la mola, suposem per causa de que és un molí una zona molt plana i per tant necessites d'alguna manera donar, donar força a l'aigua. Aquesta petita sala s'ha convertit en una sala museu amb uns plafons explicatius de cara als clients que n'hem basat en quatre, que són els orígens del molí. Una mica això s'explica a l'edifici. Dos minuts. S'explica a l'edifici eh, perquè el client considerem com a turisme cultural que és important doncs, saber on estàs i entendre on estàs l'altre l'evolució del propi edifici, des que era molí i que s'havia convertit més endavant en granja, el funcionament del molí i els molins del Baix Ter, és un dels altres plafons, com a, també serveix d'una mica d'estratègia de conèixer el territori i anar a, doncs, a conèixer la resta de molins. A part de l'antic la, molí era petit, només hi ha cinc habitacions, era necessari ampliar-lo. Aquí es va ampliar amb una edificació que és la que teniu a les, la que es veu a l'esquerra, que malgrat ser una ampliació moderna, es va, es va buscar que quedés molt ben integrat amb el paisatge amb diverses característiques. Un, els materials, l'altra, les alçades. Sempre vam valorar l'edifici antic que havia de ser amb alçada superior que el nou, que quedés integrat, i eh, bueno, s'ha buscat una integració que contrasta per no confondre. O sigui, eh, a vegades doncs, es cau una mica de que s'amplien i no se sap el que és nou i el que és vell, doncs aquí vam voler remarcar-ho de manera de dir això és el vell i el nou doncs, és ben diferent. Però queda integrat amb l'edifici preexistent i amb el paisatge. Sempre és més baix que els xipresos i més baix que l'edifici existent. Evidentment, eh, aquesta finca estava en ruïnes, es va haver d'adequar també l'entorn. Això es va fer doncs, bueno, buscant la vegetació autòctona i adaptant-ho doncs, a les necessitats de la finca. L'oferta bàsica, aquí teniu algunes fotos. Eh, la foto de dalt, que és l'espai, això eren les antigues quadres, perquè després de molir va passar a granja, i doncs aquí s'ha ubicat l'espai al el fora dels jardins hi ha aquest contrast d'antic i modern que l'hem jugat volgudament, o sigui, un, una sala de vidre totalment moderna, però sempre, tal com deia també amb la part antiga, doncs, eh, sempre doncs, eh, amb uns nivells més baixos, sempre els xipresos i l antic és el que sobresurt, però contrasta. I sempre potenciant molt també doncs, el paisatge i, i una mica doncs, tot l'entorn. Bueno, I l'oferta complementària que us comentava de cicloturisme ho fem a través d'unes instal·lacions adequades per guardar i netejar bicicletes. Evidentment ens doncs, oferim el lloguer de bicicletes, S'han dissenyat rutes circulars des de l'hotel. La situació de l'hotel permet fer una setmana sis rutes diferents cada dia circulars. Això també és una particularitat eh, bastant... Poc, eh, bastant difícil aconseguir, per això la localització de la finca eh, va estar molt triada per poder realitzar això. A nivell, diguéssim, mundial, el tema del cicloturisme més aviat se, se fa d'hotel a hotel i en poques vegades, però hi ha clients i turoperadors que just busquen això, que sigui doncs, un hotel que puguis fer estada, que no necessites doncs, canviar cada dia d'hotel i això també té la seva clientela i és en aquí doncs, que estem situats. Bé, bueno, doncs com a conclusions finals, només eh, una mica veure, un, un, anar a buscar, diguéssim, una especialització. Penso que en aquest moment, doncs, està reconegut com un amic un hotel singular pel tema de l'arquitectura vanguardista i integrada amb l'entorn, el tema del paisatge, el tema de l'oferta de bicicleta, això, això unes conclusions a nivell turístic. A nivell del Congrés i sobre el tema de la masia i el territori, eh, penso que el valor que té és un edifici que ja no s'hi vivia i que la, la vocació era que s'anava a ruïna total, que per tant... Aquí han sortit molts models molt interessants de pervivència del món rural, però que també hi ha altres casos que això ja no és possible i que si no hi ha un altre projecte, doncs, una mica el destí és, és a, a, a aquell edifici doncs, a acabar amb runes. Doncs ja està. Molt bé. Moltes gràcies, en part, per, per la presentació d'aquest fantàstic projecte. I ara ja passarem a la darrera comunicació que ens farà la Gemma Francesc, eh, professora del Departament d'Economia Aplicada de la UAB, i la seva, la seva comunicació serà de la Casa de, de Pagès, a l'Establiment Turístic, una nova via de conservació de la masia rural a Catalunya. Endavant, Gemma. Hola, moltes gràcies. Bé, bueno, és una miqueta tard, aniré, aniré força ràpida, perquè a més hi ha una part que, que ja l'han exposat, que és el tema de la normativa. Eh, agafant eh, l'última conclusió que ha dit l'Empar, eh, la meva presentació en principi es basa una mica en això que ella deia. És a dir, com la Casa de Pages tradicional, molt vinculada amb la Masia, eh, actualment cada cop més doncs, li estem donant doncs, un altre caire més orientat a la matèria turística, en, en molts casos, i això ha permès de fet, doncs, que aquest patrimoni important al, al nostre país... Doncs, doncs, es mantingui i, i pervigui. Llavors, bueno, una mica l'estructura de la comunicació, que, que suposo que ja la podreu llegir amb més deteniment, es va ser en primer lloc amb, fer-li un repàs al tema de la normativa, però sobretot amb la idea de veure com aquesta normativa ha anat canviant, a mesura que també han anat canviant els, els interessos i les necessitats de, del sector del turisme rural. És a dir, el turisme rural neix doncs sent una activitat molt minoritària i progressivament doncs s'ha consolidat com una oferta turística doncs força important en els territoris rurals i complementària al turisme clàssic de sol i platja o d'oferta a més d'allotjament hoteler eh, llavors ja també eh, comentaré una mica tot el que és la, el sistema de, de qualitat que s'ha estat començant a, a implementar des de 2013 que seria un un símil a lo que són les estrelles a, al sector hoteler i que en certa manera dóna una mica també doncs, idea d'una orientació cada cop més important cap a la professionalització del que són els allotjaments del turisme rural i de l'activitat de turisme rural eh, i per últim bueno, unes, unes conclusions. Eh... Llavors, ho veig una mica malament i no, no, no segueixo molt. Vale. Llavors, doncs, eh, aquí, i també una mica de l'evolució doncs, que, que he seguit en matèria de turisme rural, jo vaig fer la meva tesi sobre agroturisme ja fa quasi 12 anys i des de llavors fins ara doncs, veig que, que la situació doncs, ha canviat bastant. Llavors, jo aquí us, us comento dos, dos elements que per mi són molt importants que han portat... Doncs, doncs a, a aquesta cada cop doncs, progressiva transformació de la masia o dels allotjaments eh, residències Casa de Pagès en allotjaments turístics en algunes comarques. Són dos. Per una banda, és la, la normativa que ha afavorit doncs, la creació d'una oferta d'allotjament de turisme rural molt concret i per una altra banda és una demanda turística. És una demanda turística que primer doncs, era aquesta idea no? de que buscava tranquil·litat, natura, sortir de la ciutat, trobar-se amb llocs doncs, eh, on pogués compartir doncs, aquests ideals de, del món rural, però cada cop veiem més que és un turista que manté aquests interessos però vol un allotjament amb unes característiques cada cop més similars a, a l'oferta hotelera, entre cometes, clàssica. Eh, llavors, doncs, bueno, una mica, aquí anirem molt ràpid perquè ja, ja s'ha comentat, eh, la normativa de, de turisme rural a Catalunya és una de les pioneres, naix el 1983, i sobretot amb la idea, i el, quan, també ara em remonto fa 12 anys quan vaig anar a parlar amb, amb el Departament de Turisme i d'Agricultura, la idea era, eren dos principalment, una, complementar les rendes dels, dels pagesos, i, per altra banda, també oferir allotjament turístic en zones rurals on no hi havia molta oferta hotelera i aquesta demanda de turisme en aquestes zones estava veient cada cop més incrementada, independentment de l'oferta típica de les estacions d'esquí, etc. Llavors, una manera d'oferir un allotjament sense molt cost i que alhora també doncs, ajudés amb aquest sector de la població rural a complementar rendes va fer doncs, que s'anés implementant una regulació que darrere també portava ajudes. Ajudes des del Departament de Turisme i ajudes des del Departament d'Agricultura. Llavors, doncs, era com una mica la sinergia entre aquestes dos, dos forces. No? Per una banda, incrementar l'oferta, complementar rendes i que el cost no fos gaire elevat eh, perquè evidentment els, hi havia molts inversors privats que tampoc eh, en aquell moment doncs, estaven disposats a fer infraestructura hotelera en determinades, en determinades zones rurals. Eh, progressivament, a mesura que el, que el turisme rural va agafant més i més importància, va creixent en la, en la seva demanda, la normativa també es va adaptant. I com deia l'anterior ponent, doncs, eh, iniciem al, al 1995, ja hi ha una especificació més clara del que seran els allotjaments i aquí ja comencem amb el, amb el tema conflictiu en certs casos del que és agroturisme, el que no és agroturisme, si turisme rural ha de ser agroturisme molt enfocat al pagès o no, ja seria una, una discussió doncs, que, que ha estat molt clàssica i llavors aquí s'estableixen doncs, eh, el que és la residència a casa de pagès amb la categoria de casa de poble, masia i allotjament rural independent i com veurem després doncs, l'allotjament rural independent també per la seva estructura i la seva possibilitat és el que augmenta de forma exponencial i no està molt, molt lligat a lo que és l'activitat agrària com també veurem després el, arran de la llei de turisme de Catalunya eh, es desenvolupa el decret del 2006 i en el Decret de 2006 hi ha hi ha dos hi ha dues categories ja força diferenciades: la residència Casa de Pagès, que aquesta sí que serà el que coneixem com a agroturisme, rendes agràries, professionals no professionals, etc, i fer activitat agrària diem o així. i després els, ajut, els allotjaments rurals portat per Eh, població que viu al món rural que no té res a veure amb l'activitat la, agrària. que Aquesta també és una demanda creixent per part dels diferents agents del món rural, no? de també beneficiar-se d'aquest doncs, tipus d'activitat turística i de regulació, també perquè, evidentment, darrere, doncs, com us deia, ve eh, tota una sèrie d'ajudes que, que van ser i van ser força interessants. Les categories són aquestes quatre que ja, ja s'han comentat anteriorment, i llavors, bueno, eh, aquí no m'estendré perquè ja s'ha comentat, doncs són tota una, una sèrie de criteris que cada vegada s'acoten més. Entre ells alguns interessants, jo crec, a nivell de conservació i a nivell de, de, de fer que la, el turisme rural sigui un, una activitat que es mantingui en el territori i sigui realitzada per la gent del territori, que és el tema de l'empadronament malgrat eixar la llei i eixar la trampa, doncs, jo crec que doncs, doncs el fet de que, de que hi hagués una obligatorietat d'estar empadronat doncs, en certa manera va ajudar. Un altre element important és que a més a més de ser edificis eh, amb una antiguitat anterior a 1950 no es permetia la creació de nous edificis malgrat sí, la reconversió i això també ha ajudat a que no hi hagués aquesta proliferació doncs, com ara podem veure doncs, amb, altres, productes de, entre cometes, de turisme rural, com poden ser els vilars rurals, que són allotjaments nous, etc etc. Però bueno, va ajudar, en certa manera, a regular una mica doncs, aquesta activitat dintre d'aquest model de desenvolupament rural, endogen, etc. Eh, segueixo una mica més, més endavant. Llavors, eh, simplement, de l'últim decret, doncs, eh, incidir en la idea aquesta, no? de que cada cop més, doncs, evidentment, hi ha més conflicte dintre d'una activitat que cada cop té més importància. I hi ha conflicte entre els agents rurals, entre els pagesos, entre els no pagesos, entre els neorurals, etc. I jo crec que tot això al final també s'està plasmant en la regulació. De fet, la regulació de 2012 és molt més flexible tant eh, en quant al a la titularitat de l'allotjament, que ja no ha de ser una, una persona física, també poden ser persones jurídiques, per, per tant aquí els inversors també ja ja tenen una una entrada i després també pel que fa al tema de la de la residència, no? Llavors jo crec que aquí doncs es manifeste també aquest aquest major grau de complexitat davant una activitat que, bueno, des d'un punt de vista positiu, doncs cada cop té més més importància. Eh Ui, doncs vaig superràpida. Llavors, en quant a, a l'evolució dels allotjaments de turisme rural, doncs l'evolució és un increment important. Aquí veureu a la comunicació que, que he dividit l'evolució eh, tenint en compte els diferents decrets i simplement doncs, doncs dir-vos una mica això, no? que el, eh, en, tots els dos, en tots els períodes eh, els establiments rurals han tingut una tendència positiva. El que més ha crescut és l'allotjament rural independent. També és veritat que les masies són les que hi ha i també la, doncs, bueno, no totes les masies són establiments d'allotjament turístic. Eh, Dir-vos que més o menys, si fem una comparació d'allotjaments hotelers a Catalunya, que segur que hi ha molts hotels, doncs els allotjaments de turisme rural, sobrepassen els allotjaments d'hotelers, eh, és a dir, hi ha més allotjament de turisme rural que hotels a Catalunya. Però en quant a places, doncs, les places en turisme rural doncs, és la petita dimensió, és aquesta idea, són vuit places més o menys per allotjament, en canvi en els hotels la mitjana serien unes 111 places. No? Llavors això doncs, us mostra aquesta diferenciació entre aquestes dues activitats. Interessant mostrar-vos aquí simplement que període de gran crisi econòmica al nostre país, costa molt arreglar un hotel, com hem pogut potser veure amb la, o imaginar amb la ponència anterior, però com veieu aquí cada cop més hi ha gent que eh, doncs, es puja al carro del turisme rural, és a dir, els allotjaments de turisme rural han anat incrementant. Eh, les places, l'evolució també és a l'augment, però es mantenen amb aquestes vuit places per allotjament. I després d'aquí tenim un element que per mi és molt important, és de caràcter voluntari i és el sistema de categorització. Eh, la regulació en turisme rural és una regulació autonòmica. Cada comunitat autònoma té la seva regulació i per el turista, i sobretot si hi veiem turistes estrangers és un lío perquè al final no saps molt bé, tu saps bé quan és una estrella, dos estrelles, tres estrelles, quatre estrelles, sigui a Barcelona o sigui a, a París. No? En canvi, aquí doncs, tenim aquest problema des del punt de vista de, de la demanda turística. Jo crec que amb aquest sistema que va començar la Lurge i va començar amb un sistema d'espigues i en certa manera han agafat molta experiència d'aquesta associació de turisme rural, doncs s'està implementant un sistema de, de categories via espigues. És un sistema voluntari, més o menys el, diria que és un 25-30% dels allotjaments s'han inscrit en, en aquesta, en aquest sistema de categories. I bueno, dir-vos una mica que si veieu aquesta última gràfic, tant els establiments de d'allotjament rural com d'agroturisme es situarien dintre de la categoria 3 que és una categoria normal categoria 5 és un allotjament de turisme rural VIP amb molts serveis des de piscines sauna, etc. etc. llavors ja són casos més més, eh, més petits Bueno, per últim, i ja, ja acabo, ara sí que acabo, bueno, unes reflexions de tots aquests anys que, que he estat estudiant o veient el tema del turisme rural, simplement doncs, això, no? En quant a número d'allotjaments, hi ha alguns allotjaments en algunes zones amb força saturació, en altres zones veien que hi ha un relatiu dèficit. Després, de, en, en, quant a personal, eh, és, un, és una activitat que ha servit molt per eh, retenir població sobretot pel que fa a la població femenina però també eh, cada vegada jo crec que cada vegada sí que va cap a millor aquesta tendència s'està professionalitzant perquè la demanda també ho vol eh, els perfils de la població que fan demanda de turisme rural és molt homogeni és població de a prop de catalana o, de, o espanyola ja molt poc estranger. I eh, el que tenim d'una forma on treballa més és amb el grau d'ocupació. Com bé deia la, la ponent anterior, doncs la, la, la segona, la de la, la casa que han restaurat, costa molt mantenir un allotjament de turisme rural, perquè a més mantenir l'edifici és molt car. Els graus d'ocupació són molt baixos, pugen una miqueta a, a els caps de setmana, però segueixen -se, estant doncs amb 12, més o menys quan a, quan els hotels són un 60% de grau d'ocupació. Eh, la utilització d'internet, dificultats en alguns casos, però cada cop doncs, internet serveix uns, també com a central de reserves per als allotjaments. I després aquí dir-vos un, un tema també que comentava la companya anterior, de que hi ha una escassa integració entre activitats turístiques. És a dir, el turisme rural és molt atomitzat, costa molt fer xarxa, i això també dificulta molt a l'hora de captar doncs, clients que venen de llocs cada cop més llunyans o es volen estar més dies. No? Això que, que deia l'Empar de fer rutes cicloturístiques amb cinc dies, tu tens cinc dies d'estada. Amb turisme rural són dos dies d'estada la mitjana. Llavors s'ha d'aconseguir doncs, intentar fer o proveir d'activitats que permetin doncs, que almenys una família doncs, pugui estar cinc dies una mica divertida al, a l'allotjament rural i això fins ara doncs, doncs és difícil. Bé, bueno, ja acabo aquí. Gràcies. Gràcies, Gemma. Disculpa la pressa. Eh, ara, amb tota la rapidesa possible, eh, agrairíem a les persones que estan en aquesta imaginària fila zero que són en Maria Coll, en Jordi Valerí, en Joan Maria Soler i l'Anna Torres, que posessin aquí a dalt. Com que no hi cabem tots, jo... Sí, jo, jo em posaré aquí perquè així els, els convidats podran estar a, a veient a l'audiència. La, eh, el que farem és per deferència i perquè ells han vingut i han fet aquest esforç, doncs deixar unes breus intervencions a cadascun d'ells sobre qualsevol dels temes que s'han tractat amb aquesta segona part d'alternatives i a partir d'aquí un parell de preguntes si, si pot ser perquè haurem d'acabar tan aviat com, com, sigui possible. Doncs endavant, si, si voleu començar, si, com vulgueu, podem començar pel final i venim cap aquí, sembla bé? Sí. O oh, tenim una mica distret? Si no, comencem més cap aquí. <laughs> Comencem per aquí, sembla bé? Doncs una breu intervenció perquè podeu parlar els quatre i encara hi hagi un momentet de, de preguntes, si és possible. Gràcies. Bé, bueno, jo represento la cooperativa 2147 Mans, que és una iniciativa de la Fundació Catalunya La Pedrera que va néixer l'any 2011 amb la intenció d'agrupar doncs, a la xarxa agrosocial empreses que estaven vinculades a tot el que era l'agricultura ecològica amb el repte de la creació i la consolidació de, de llocs de treball per a persones amb discapacitat o amb risc d'explosió. S'ha parlat de l'agricultura ecològica, s'ha parlat de l'agricultura ecològica de proximitat i de l'emprenedoria social. Aquesta iniciativa es va portar a terme l'any 2011, es van incorporar 23 empreses dintre del que és la xarxa social, dels quals hi ha un ponent que, que en forma part, que és l'Olivera, i eh, després es va crear, es van donar suport a totes aquestes entitats a nivell de desenvolupament de plans de negoci per fer sostenible els llocs de treball i, i, i que poguessin tirar endavant. El que passa és que es va fer de forma individualitzada i no, al final doncs, bueno, hi havia plans de negoci que no, no, no s'acabaven desenvolupant i es va crear la, la cooperativa 2.147 mans, de les quals doncs, 14 d'aquestes entitats van entrar a formar part. Sota la marca conjunta el que es pensava és que, doncs, que es pogués desenvolupar i comercialitzar el producte que tots i cadascun d'aquests socis es produeixen i poder comercialitzar-los sota el mateix paraigües d'una marca, una marca potent, que és la marca 2147 Mans, que el que es va fer és un estudi per reconèixer doncs, que, que la gent el que volia en el mercat era una marca ecològica de proximitat i trobar-la en el lloc on habitualment anava a comprar. I aleshores es va arribar a un acord de col·laboració amb els supermercats Bonpreus i vam introduir tot el que és el producte que elaboren tots els socis a través d'una de, de comercial que és a bon preu. Bàsicament el, el projecte doncs, es basa en això. Moltes gràcies. Endavant, Josep Hola, bona tarda. Gràcies per haver-vos convidat. A veure, jo sóc Josep Maria Coll, soc de la Unió de Pagesos. Eh, les meves activitats dins de l'organització és agroturisme, eh, sectors eh, vegetals, seguretat alimentària i artesania alimentària. Crec que tot està una mica lligat eh, i es podria fer un bon, un bon paquet. No? Ara fa 15 dies vaig participar en una taula rodona en un congrés que hi va haver d'agroturisme al Reino de Navarra. Va ser prou interessant i sempre sortia el mateix, no? que l'agroturisme, jo sempre parlo d'agroturisme encara que això es pot extrapolar al reste, no? tenim un munt de ventalls de possibilitats dins del nostre entorn. A veure, la nostra societat ha avançat molt tecnològicament, hem avançat molt ràpid i hem deixat moltes coses al darrere que ara jo crec que les hauríem de recuperar perquè una que és patrimoni, l'altra és cultura i l'altra és alimentació. I tot això a vegades ho, ho, tenim una mica oblidat, ho, tenim, ho hem deixat a l'armari perquè això era, feia pagès o feia poble. No? Jo crec que l'agroturisme hem de tornar a recuperar tot el que tenim, tot el nostre entorn, paisatge, monuments, gastronomia, productes de proximitat que avui estan tan de moda perquè tenim uns productes que no els trobem a molts llocs o com s'ha dit aquesta tarda doncs que anem al supermercat i trobem les pomes de, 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 les altres parts del món i no les trobem, les de casa nostra. Jo crec que la gent que ve aquí vol alguna cosa més. Abans era sol i platja i ara hi ha alguna cosa més. Vol cultura, vol gastronomia i vol provar tot el que tenim al nostre entorn. I aquestes coses crec que s'han de recuperar i l'agroturisme té un entrecaire, un altre se li ha de donar un altre del que ha tingut fins ara. Vull dir, i ho tenim, ho tenim a casa nostra i a vegades no ho sapiguem aprofitar. Molt bé, moltes gràcies per la concreció. Jo Maria Soler, si vols fer la teva aportació. Ara. Bé, no sé sentiu. Ara. jo com a president d'una federació i de la Confederació de Toralcat, que representem el sector eh, català del turisme rural, Eh, bueno eh, dius que el que és eh, lògicament hem de defensar el turisme rural però dintre del turisme rural el que s'ha de saber més amb el que avui es toca aquí que és el tema de masies eh, dintre la masia és l'agroturisme eh, és més per les cases que, que s'han volgut quedar en el territori i seguir en el territori eh, fent de pagès i llavors lògicament l'agroturisme és el nom més adequat que, que, que potser turisme rural el que passa és que l'agroturisme ens ha quedat com un segell dintre de, dels decrets que han anat sortint i tenim un segell que se'n diu agroturisme pel sector únic i exclusivament que fem de pagès. Eh, també només remarcar una mica que tots els temes que aquí han sortit sobre els decrets d'aquests anys del turisme rural, que com heu pogut veure potser són una mica restrictius, però des de les, des de les confederacions... Eh, poder també ens agrada una mica així perquè com deia abans del sector de la Unió de Pagesos que, del Berguedà que potser el sector no sé, del port pues, eh, està només en mans de dos o tres eh, nosaltres també ens ha fet sempre molta por que, que si s'obren molt les portes del que és el turisme rural o l'agroturisme, també les grans empreses de, de, dels sectors hotelers pues, també ens vinguin i, i poder se'ns eh, se fiquin molt a dintre el territori. Per això una mica es va aguantant el que les cases siguin anteriors, el 1950, que fa que, que això no es, no es facin edificacions noves eh, per aquest tema. Se'n podria fer de moltes altres, però almenys i per aguantar una mica, diguéssim, tot el que és o el que sigui l'agroturisme sigui més aviat del sector de, de cases i de masies. I també dius que, eh, lògicament, en el, seu, en el principi de, de lo que era el turisme rural o l'agroturisme, penseu que als anys 80 i per allà molta gent marxava dels territoris més apartats d'aquí, de, de, diguéssim, de, el que és de la muntanya. No? I llavors eh, el, turisme rural també ha fet que, que hi hagi gent que es quedi en el territori, que això ha sigut molt important. Penseu que el que és les zones de muntanya molta gent marxava perquè no, tampoc poder hi podia sobreviure. No? I això doncs, a vegades fa que ha fet que la gent s'hi torni a instal·lar i la, la, la part de les dones que dèiem abans, doncs, una dona si ja estava pagès i es volia quedar pagès, doncs feia les taxes de, de coses de pagès, no? Vull dir, cuidava o conills o, o d'allò i ara, eh, això ja no es fa tant i i poder se'n cuida més d'una casa i de de tenir gent a la casa i per cert que que generalment es fa molt bé. Tenim un turisme rural i agroturisme de molt bona qualitat aquí a Catalunya. I res més. Molt bé, gràcies, Maria. I finalment la doctora Anna Torres, que potser ens pot aportar el punt de vista més, més acadèmic a, aquesta, a aquestes aportacions. Sí, gràcies. Bueno, jo comentar que la meva aproximació és més, com comentava el Ramon, més des del punt de vista acadèmic. Jo soc professora en Turisme i Territori, i jo, la meva aproximació al turisme rural és des del punt de vista del turisme sostenible, que en realitat és el meu àmbit de, de treball. Destacar que ja s'ha vist a eh, les diverses comunicacions, ha quedat bastant clar, eh, perdó, eh, la potencialitat que té el turisme des del punt de vista del desenvolupament sostenible del territori en quant a revitalització econòmica i demogràfica, recuperació del patrimoni tradicional, també a, a nivell social, la, aquesta creació d'autoestima a nivell col·lectiu i, i, i personal, no? que també és molt important en els territoris, d'aquest arreglament al territori. A més, és un tipus de desenvolupament eh, ambientalment sostenible, l'impacte és, és baix i fins i tot eh, contribueix a mantenir l'entorn o el medi ambient precisament perquè és part del recurs turístic, per tant, en aquest sentit, ambiental, ambientalment l'impacte ambiental seria, seria positiu. I el que sí que m'agradaria una mica destacar a la vista del que s'ha anat veient a les presentacions és el fet que potser estem davant d'una evolució del turisme rural que obliga a, a replantejar el, les concepcions o els objectius inicials. No? Hem vist eh, que la legislació ha evolucionat, que, que, que estem avançant cap a una flexibilització dels criteris del que seria un allotjament de turisme rural... Veiem que l'agroturisme, que era aquest objectiu inicial, el fet de poder complementar eh, les rendes agràries amb activitat turística, s'està una mica desdibuixant. Sí que hi ha una part d'allotjament llotjament turístic rural que s'ha centrat en l'agroturisme, però és una part d'una oferta molt més àmplia. Eh, també estem veient doncs, el fet que cada vegada doncs, es puguin obrir serveis de turisme rural en municipis més grans, o que no calgui aquests tres anys d'empadronament, no? el fet de flexibilitzar aquesta, aquest tipus de normatives doncs està contribuint també a, a extendre-ho i també un, a flexibilitzar-ho i haver d'entendre noves realitats. No? El fet de també que comentàvem el tema de que ja no és només allotjament, sinó que també hi ha doncs, oferta complementària, no? altres activitats, ja no hi ha suficient a oferir allotjament, sinó que també s'ha d'oferir activitats, que cada vegada cal treballar més en xarxa que cada vegada s'està avançant cap a una professionalització del sector. I també noves realitats, no? Allotjaments, com en el cas del Molí, que s'ha vist, allotjaments de característiques clarament rurals, amb uns objectius en el mateix sentit, no? De recuperació de patrimoni, revitalització econòmica, però que no entren dins d'aquesta categoria, no? Jo crec que estem dins davant d'un mercat, una oferta madura, experimentada, que està evolucionant i que en definitiva doncs està portant a un ús més sofisticat de l'allotjament rural i a un, un nou plantejament de, del que seria el turisme rural no I estem. Estem en una segona fase d'aquest de, desenvolupament del turisme rural um, i simplement apuntar dos o tres reptes que han anat sortint però que crec que cal la pena destacar és el fet de, de lluitar doncs, uh, contra aquesta estacionalitat no? que és un dels punts eh, més conflictius o febles que teni, que tindria el turisme rural. Aquesta sensibilitat no a nivell d'estacions de, estrictament, sinó de, doncs durant la setmana, no? que estan molt concentrades en els caps de setmana. El fet d'haver de reforçar o recuperar una mica aquesta funció inicial d'agroturisme, no, no s'ha de perdre de vista que han de ser, també ha de contribuir a mantenir les pràctiques tradicionals de, del territori. Per tant, aquesta funció amb, que, amb la que es va iniciar és una de les funcions que, importants que no, no s'hauria de perdre ni banalitzar. I finalment, no, doncs, revaloritzar o destacar eh, l'autenticitat que té aquest turisme rural pel territori, pel fet de poder realment eh, doncs, recuperar, revaloritzar i posar en valor a la tot el que seria el patrimoni eh, cultural i històric, però també eh, social dels àmbits més, més agraris. Moltes gràcies, Anna, per aquesta aportació. Eh, abans d'acabar, aviam si sí, amb la Laura, tot i que tant ella com jo segurament tindríem preguntes per posar o temes per, per, per posar sobre la taula, eh, volem donar preferència doncs, al, al públic i si algú de vosaltres doncs, teniu alguna qüestió que vulgueu fer, en tenim un micro eh, i qualsevol pregunta que vulgueu fer a la, a, la, a la fila zero, doncs endavant. Si voleu aixecar la mà, algú? No tenim preguntes de moment, no sé si sí, Laura sí, pots aprofitar sí, les formulo, hores tu. Sí, formulo un parell de preguntes. Una és, eh, bueno, que tant poden respondre, eh, en aquest cas és de, de la part d'agricultura social, emprenedoria i producció ecològica. Per tant, tant podeu respondre vosaltres de la fila zero com els que han participat en les comunicacions. Una és respecte a l'agricultura social, eh, és veritat que la situació econòmica en la que, en, que estem vivint, no? Eh, fa que altres col·lectius que abans no estaven, diguem-ne, inclosos no? dins dels de, de col·lectius de risc d'exclusió, ara doncs, eh, hi hagi una necessitat de de, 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 de donar-los una atenció. No? Llavors, jo volia saber si des de la pràctica de les vostres entitats i sobretot ubicats al, al medi rural eh, heu palpat doncs, aquesta necessitat, aquesta demanda i si teniu la capacitat d'absorció, diguem-ne, de donar una possible resposta Uh, uh, en, bueno, en aquesta gent, en aquests col·lectius, que ara, doncs, malauradament, han format uh, uh, han passat a formar part del, del, del col·lectiu en risc d'exclusió. Una aquesta. I l'altra, i en la segona, eh, sí que és cert, eh, aquesta és respecte a la producció agrària ecològica, eh, sí que és cert com donaven les xifres, que a partir del 2007 s'ha doncs, donat com un punt d'inflexió i un creixement en quant a les dades de producció, productors, elaboradors, etc. No? Però tot i així, les estadístiques no, ens continuen assenyalant que en quant al consum eh, encara és baix, continuem, continuem tenint un consum baix en, en productes ecològics. No? Llavors la meva pregunta era més en la línia de que si potser s'ha fet massa èmfasis o s'ha les actuacions que s'han portat a terme han fet o s'han focalitzat més en la primera eslabó de la cadena de producció, els productors, i ens hem oblidat una mica d'incidir en els consumidors. Quina és la vostra valoració i una mica els reptes que penseu que, bueno, que es poden tirar endavant? Per quina comencem? Bé, a veure, la, la primera, sí, és a dir, hi ha molt col·lectiu que, que a conseqüència de molts centres especials de treball o empreses d'extensió que, que es dedicaven a temes de jardineria, concretament, i en èpoques de la crisi doncs, tot el tema de jardineria va anar a menys, no? d'aquí a que ja tenien les seves línies d'horta ecològica, però que, evidentment, amb les pèrdues de contractes de, de jardineria de l'obra, tant pública com privada, doncs això va baixar molt i va haver-hi moltes persones desocupades. Doncs, a través d'aquí és eh, on entra el projecte de 2.147 mans per, per poder donar sortida i reconvertir part d'aquest personal a posar-lo a treballar amb l'horta ecològica la veritat és que nosaltres amb bon preu estem curts estem curts de producció vull dir, necessitem molta més producció i no en produïm prou per tant, personal posat -lo a ocupar no hi ha problema posar personal a ocupar no? és més, eh, és la nostra obligació crear llocs de treball és a dir, que nosaltres dintre del que és la producció el treballar amb el sector de la distribució eh, el sector de la distribució és un sector molt exigent és un sector que tu estàs produint 100 carabasses i de les 100 carabasses que estàs produint potser te n'entren 80 o 50. Les altres no t'entren perquè ho tenen un copet o perquè no tenen el calibre que volen i aleshores tot això el que fa és doncs, que tu et dona la possibilitat de crear llocs de treball amb el sentit de dir doncs, bueno, agafes les 50 carabasses que no t'entren, les peles, les talles i les envases al buit amb això ja estàs creant 3 llocs de treball. Per tant, sí que hi ha capacitat d'absorció i després també en què per part de la cooperativa no és tan sols el producte fresc amb el que estem nosaltres treballant en aquest cas amb bon preu, sinó que l'objectiu de la cooperativa és que tots i cadascun dels socis tinguin productes elaborats. Hi ha, hi, ha, hi ha socis que estan fent productes elaborats però l'objectiu és que tot i cadascun dels socis facin productes elaborats perquè amb el producte fresc està bé però on realment crees també llocs de treball i on tens més marge de, de, de benefici o de recorregut és amb el producte elaborat perquè amb el producte fresc és simplement la porta d'entrada. I seguint el que deies, Laura, és veritat que l'agricultura sempre ha sigut un espai de, de creació d'ocupació i sobretot aquesta agricultura de valor afegit doncs, és generadora d'ocupació perquè sovint totes les tasques que es fan a la cadena agrícola són molt més manuals, són molt més atentes perquè el que busquen és un producte de valor afegit final. La masia sempre ha sigut un espai d'inclusió, a la masia tothom tenia una feina i d'alguna manera sí que hem de reivindicar aquesta dimensió social que l'agricultura sempre ha tingut. Un aspecte clau perquè les explotacions puguem esdevenir més socials i d'alguna manera absorbir aquestes persones que el mercat convencional cada vegada més expulsa, seria tot el tema del finançament. Ja sabem que el món rural i el món agrari estem treballant en activitats que treballem pels nostres nets si algun dia arriben, llavors el coixí financer d'aguantar aquestes activitats productives i, i construir un projecte viable és fonamental. Malauradament, en aquest context no tenim ni l'administració, cada vegada menys, ni els bancs o les caixes tradicionals. A l'entrada he vist que hi havia fundació, antigues caixes catalanes. Pues, malauradament són antigues perquè les caixes havien fet un paper essencial en, en, en garantir aquest coixí, sobretot als petits emprenedors o a qualsevol entitat que volia fer aquest paper. Com a, diguem en un congrés com aquest que pensem del futur, una estratègia clau serien formes alternatives de finançament per a aquesta emprenedoria. Per sort, aquí que la societat civil es mou, tenim experiències reeixides com l'experiència de COP 57 que està animant a moltes entitats socials a proporcionar aquest coixí o altres alternatives de crowdfunding o altres formes alternatives de finançament. Bueno, el sector agrari és el sector que som. Avui a la tarda, a la primera taula, em sembla que se n'ha parlat prou clar que la majoria són dels 55 als 65 anys. Clar, el eh, relleu, doncs bueno, hi ha el que hi ha. Eh, producció ecològica, es fa la que es fa. La majoria de la producció ecològica se'n va a Alemanya i Holanda. Mm, bueno, mm, no hi ha tanta terra que, per poder fer horta, perquè la terra d'horta són els plans, i els plans vegades estan ocupats per grans infraestructures, doncs bueno, tenim el que tenim. Jo crec que aquí hauríem de tindre un govern valent, un valent fort, que fes un pla d'acció del sector primari a 30 o 40 anys i sapiguem allà on volem anar. Vull dir, això no el tenim. Si aixequem el dematí veiem un forat, tapem el forat i si demà és forada, doncs no el tapem. Si és forada d'aquí una setmana el tornem a tapar. Jo crec que si no tenim unes polítiques agràries a 30 o 40 anys de saber què es vol produir, com ho hem de produir i cap allà on hem d'anar, vull dir, malament anem. No podem anar sense direcció. Doncs, no sé si hi ha alguna altra aportació final, si no ja donaríem per tancada la sessió d'avui perquè ja ens hem passat una mica d'hora. En nom de l'organització, moltes gràcies a tothom per la vostra assistència. Ah, val. Doncs fan una pregunta l'últim moment. Lligant també amb el que has comentat i relacionat amb la comunicació que ha presentat el Joan Montaner, però que també ha sortit el tema en la que ha fet el Jordi Piets. No? O sigui, parlem d'emprenedoria social, de nova possibilitat de gent que potser no prové, no? els seus orígens no estan en l'activitat agrària, però que s'hi volen instal·lar de manera professional. I un dels reptes, i que sovint és un, és un tema de, de debat d'actualitat al sector agrari també, és el tema de, de l'accés a terres, no? és a dir, la disponibilitat de finques, és a dir, no estem parlant d'emprenedoria social, de realitzar activitats, eh, ja sigui en temes d'agricultura ecològica, d'agricultura de proximitat, etc. No? però tenim el hàndicap no? que ens falten terres o l'accés no? o, o fórmules que permetin el relleu generacional o fórmules de cessió, etc. No? El que seria el banc de terres. La meva pregunta cap al Joan era que el, viveri, el, el tema del, dels viveristes, has comentat que estaven cinc anys, en el viver. No? Llavors, aquest és el segon any, tenen quatre anys i si contem aquest de recorregut. Llavors, des de l'Ajuntament, si aquestes activitats que estan duent a terme doncs, es consoliden i tenen continuïtat, eh, des de l'Ajuntament preveieu algun servei de suport o de recerca conjuntament amb els viveristes per trobar finques passats aquests cinc anys? hi ha un, un problema de moltes finques, de, de, de finques abandonades. Val? Llavors estem darrere aquest projecte amb això, amb l'objectiu que aquestes finques abandonades doncs, deixin d'estar-ho, ja per un temes ambientals, de paisatge, etc. No? Llavors, un, una línia perquè de, que aquests agricultors tinguin després continuïtat és que agafin finques d'aquest banc de terres. El banc de terres és un, projecte, és un projecte ja que s'ha in, iniciat ja en altres llocs i no és un projecte fàcil i per ara està en estambai. Uh, després, però, una altra cosa que començava estudiant, que era el tema de l'accés a la terra, la dificultat d'accés a la terra, jo potser en temes agraris, i en el nostre cas, a l'Horta de Lleida, amb l'experiència que tenim, la dificultat no és, no és l'accés a la terra, vull dir, que et facilitin l'accés a la terra és molt interessant, però sobretot la dificultat està en, en la comercialització. Diguem, produir és relativament fàcil, són hores, això, però amb els joves que, crec que veiem que estan allà és transformar el que produeixes en diners. Aquí està la clau, d'alguna manera, és, és el, el peble. Això seria un, un, no, un punt. Hem al club, des de la Unió de Pagesos és una reivindicació que tenim, des de la nostra fundació, el Banc de Terres, i no ens n'hem sortit amb tots els governs que han passat, o sigui, imagina't el, el camí que teniu per fer. Nosaltres, des de la idea, et comences a picar pedra, a rascar una mica perquè la finca abandonada està abandonada i veus que realment no és fàcil. Molt bé, doncs ara sí, donem per finalitzat l'acte d'avui. Gràcies.